Són les empreses i empresaris guardonats per la SACOT en la 19a nit de l'empresari celebrada aquest divendres al recinte firal de Terrassa. La patronal vallesana ha entregat 15 reconeixements, 8 dels quals han estat empreses terrassenques. Un acte que, com és habitual, ha servit com a plataforma de diferents reivindicacions empresarials i també polítiques. Hola, què tal? Molt bona tarda. Us ho expliquem de seguida, però abans altres notícies que ha viscut la ciutat avui dilluns i aquest cap de setmana. Les avancem en titulars. Setmana d'aturades parcials a Renfe amb motiu de la vaga dels sindicats que rebutgen la fragmentació de la companyia en 4 societats anònimes. La protesta no s'ha deixat notar aquest matí a Terrassa. Aquest dissabte, el Centre Cívic de Canaurell ha acollit la 10a edició del Congrés de Dones Vídues de Catalunya. El col·lectiu assegura que en els darrers anys s'han fet passos enrere en les pensions. El Terrassa ha empatat a 0 aquest diumenge al camp de la Rapitenca. Els de Miqui Carrillo es mantenen en zona de play-off, són quarts amb 21 punts. La SACOT ha celebrat aquest divendres la 19a edició de la Nit de l'Empresari. Abans del lliurament de premis, el president de la Generalitat ha agraït a la patronal que hagi lluitat públicament contra el discurs de la por en el procés sobiranista. Per la seva banda, l'alcalde Jordi Ballart ha reivindicat una estratègia econòmica i industrial de gran abast. El president de la Generalitat, Artur Mas, ha donat les gràcies al president de la SECOT, Antoni Bat, en el discurs de la Nit de l'Empresari per haver combatut públicament el discurs de la por que alerta contra el procés sobiranista. En un moment així, no és legítim fer el discurs de la por. No es pot combatre la força d'un projecte i la càrrega de la il·lusió amb els discursos de la por. I com que teniu el coratge de dir-ho i de dir-ho públicament i de no convertir aquest futur de Catalunya en un futur ple d'ombres i de núvols grisos o de núvols negres, etc., doncs jo us ho vull agrair. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, aposta per facilitar la feina als empresaris tal i com es reclama des de la patronal i ha reivindicat una estratègia econòmica industrial de gran abast tal i com s'ha fet de forma local a Terrassa. Molts d'aquests empresaris i empresàries també ens diuen que esperen dels governants una estratègia econòmica i industrial a mig i llarg termini, i no desenes de mesures i reformes més o menys improvisades, decidides amb presses i aplicades sense massa eficàcia. Dit d'una altra manera, esperen un gran pacte econòmic de país a Catalunya i també a la resta d'Espanya. El president de la SECOT, en la seva intervenció, ha reivindicat prioritzar programes d'innovació i d'internacionalització. President, les empreses són les que més han patit els pressupostos aquests darrers anys per aguantar pilars bàsics com l'ensenyament o la sanitat. Però les empreses estan al límit i no es pot continuar munyint els puntals de la recuperació. Si, com és previsible, Catalunya obté més fons de la Unió Europea, s'ha de prioritzar els programes d'innovació, d'emprenedoria i d'internacionalització. Sota el lema Rebel·lia Positiva, la SECOT ha entregat 15 reconeixements, 8 dels quals han estat a empreses de Terrassa. El sopar ha fet al recinte firal i han assistit un miler de persones amb els consellers de Salut i Justícia, Boi Ruiz i Germà Gordó, i una àmplia representació d'alcaldes de la comarca i del món polític, empresarial, econòmic i social. Aquest any la SACOT ha reconegut la trajectòria professional d'Enric Crous, director general d'ADAM i exdirector general de Mercabarna o de Fira de Barcelona. En total, la patronal vallesana ha lliurat 15 reconeixements, 8 dels quals han estat empreses de Terrassa. La 19a edició de la Nit de l'Empresari reconeix la trajectòria professional d'Enric Crous, director general d'ADAM. Crous, que entre d'altres càrrecs ha estat director general de Mercabarna o de Fira de Barcelona, ha reclamat als empresaris que donin exemple davant dels col·laboradors. Que cal treballar dur, que cal treballar l'esforç, que cal treballar amb honestitat, que cal treballar amb il·lusió i que cal predicar amb l'exemple. Mai exigir a cap dels nostres col·laboradors que no siguem cap lloc, que no siguem capaços de fer nosaltres.
A l'empresa més internacional, el reconeixement ha estat per Germans Boada de Rubí, referència al món de màquines talladores, mentre que l'empresa farmacèutica Ken Pharma s'emporta el premi a la millor formació i gestió de talent. Les empreses de Terrassa, Original Disseny i Comunicació, que ha creat la nova Tudora de disseny de rellotges, i la tèxtil Frigual s'emporten un premi pel seu valor d'emprendre i de reempresa, respectivament. El guardó a la innovació s'ha entregat a l'empresa de begudes Sanmi en l'apartat de petita empresa, un premi compartit en la categoria de mitjana i gran empresa amb l'Ecué, de nous productes per la cuina de la llagosta. La millor jove iniciativa empresarial ha estat per Lighting Machining Group, mentre que el reconeixement a l'entitat més integradora ha estat per la Fundació Engrunes de Montcada i Reixac. En la 14a edició del premi atorgat per Egarsat al lloc de treball més segur, el guardó ha estat per Mina Pública Aigües de Terrassa. Pel que fa a la 17a edició de les tres categories del premi Jo Soy Empleo, atorgats per Banc Bilbao Vizcaya, autònoms, empreses mitjanes i grans per la creació de valor social, recauen en Sinergetic Partners de Terrassa, Creacions Aromàtiques Industrials de Sant Quirze del Vallès i Bon Preu Sau de Masies de Voltregà. En aquesta edició, aquests premis reconeixen la creació d'ocupació dins l'estratègia de les empreses per la seva aposta per la integració social. El Gremi d'Hostaleria de Terrassa s'emporta el premi a la millor associació empresarial per un extens calendari d'activitats i promocions pels seus agremiats. Finalment, en la categoria de bones pràctiques de l'administració pública, la patronal reconeix la principal infraestructura de referència de Catalunya i pol d'atracció de la Mediterrània, com és el Port de Barcelona. Normalitat en el primer dia de vaga dels treballadors de Renfe. Tant a l'estació del Nord com a la de l'Est, de 7 a 9 del matí només han circulat els trens previstos pels serveis mínims. Tot i així, no s'han produït aglomeracions importants. Setmana d'aturades parcials a Renfe amb motiu de la vaga convocada pels treballadors que rebutgen la fragmentació de la companyia en quatre societats anònimes. La protesta ha començat aquest dilluns i acabarà dijous, vigília de Tots Sants. La convocatòria comprèn aturades parcials de 2 hores en cada un dels 3 torns de treball. Són de 7 a 9 del matí, de 3 a 5 de la tarda i de les 11 de la nit a la 1 de la matinada. La resta d'horaris el servei ha de ser l'habitual. Tanmateix, pel dijous 31 està prevista una vaga de 24 hores. La vaga de Renfe no s'ha deixat notar aquest matí a Terrassa, per on circula la línia R4 de Rodalies. Tant a l'estació del Nord com la de l'Est, de 7 a 9 del matí, només han circulat els trens previstos pels serveis mínims. Tot i així, no s'han produït aglomeracions importants en les andanes, atenent que la majoria dels usuaris estaven ja informats de la protesta. Ferrocarrils de la Generalitat ha anunciat que davant aquesta vaga de Renfe, i si la demanda ho justifica, ampliarà el servei d'hora punta a partir de 2:15 del matí en la línia del metro del Vallès. Els treballadors de l'empresa Federació Farmacèutica de Terrassa han anat a treballar avui, tot i que en una assemblea havien decidit fer vaga. Només han secundat l'aturada una 12ena de treballadors, que denuncien manca de diàleg amb la direcció. Aquesta vol externalitzar l'activitat de l'empresa. Hi havia convocada una vaga per avui, però tothom ha anat a treballar. És el que ha passat aquest matí a l'empresa Federació Farmacèutica de Terrassa, al polígon de Santa Margarida. Els treballadors protesten perquè l'empresa, una cooperativa del sector farmàcia, ha externalitzat l'activitat a CTC, una altra companyia, i veuen el seu lloc de treball amenaçat, ja que al gener finalitza el conveni i l'empresa ja ha anunciat que prendrà mesures. També denuncien la manca de diàleg per part de la direcció. En una assemblea, els 35 treballadors havien donat suport a la vaga, però a l'hora de la veritat la majoria ha anat a treballar. Han secundat la vaga una 12ena de treballadors. Finalment han entrat a treballar per no fragmentar el personal, però no ho han tingut gens fàcil. La verdad es que la empresa se ha encargado muy bien de pasar una lista preguntando previamente para preguntar a los compañeros el que quería o no iba a hacer la huelga, lo cual ha conllevado una coacción, un miedo, y ante este hecho muchos compañeros que habían votado huelga en un principio pues se han echado para atrás. Els treballadors denuncien que la direcció els està arraconant laboralment amb tasques gens estables. També lamenten que amb l'externalització l'empresa redueix costos, però hi perden qualitat. De moment, la vaga es manté convocada per 6 dies, fins dijous d'aquesta setmana i dilluns i dimarts a la que ve. Els empleats han de decidir ara si mantenen la convocatòria o la suspenen. La directora de l'empresa no ha volgut fer declaracions a Canal Terrassa Vallès. El personal de seguretat, aquest dilluns reforçat, ha tancat l'accés de l'empresa per la porta principal i ha desviat els camions per una altra porta.
El col·lectiu Drets de Dones Vídues de Catalunya ha celebrat aquest dissabte a Terrassa la seva desena jornada. Sota el lema Les pensions al límit, han organitzat diferents ponències i un diàleg entre representants polítics. Una jornada que ha servit per tornar a reivindicar unes pensions de viduetat més justes en un moment on el Partit Popular està a punt de tornar a reformar el sistema de pensions i trencar els compromisos del Pacte de Toledo. Terrassa ha tornat a ser un any més la seu de la Jornada de Dones Vídues de Catalunya. El Centre Cívic de Can Aurell ha estat aquest dissabte al matí l'escenari de la trobada, que ha servit per reivindicar unes pensions més dignes. Per a la presidenta del col·lectiu Drets de Dones Vídues de Catalunya, Maria Elvira Climent, s'ha traspassat una línia vermella. Les pensions, primer vam lluitar pel SOVI, ara per les pensions de viudetat i per les pensions mínimes, no per les més altes, per les pensions mínimes. I ara ens trobem que el govern... Pues escolta, amb aquestes pensions mínimes que demanàvem que pugessin una miqueta, encara si abans eren míseres, ara seran miserables. La regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa, Almudena Almagro, ha donat la benvinguda a la desena edició d'aquest congrés. Almagro creu que les institucions han de ser al costat d'aquesta demanda històrica. És una aposta que tenim ja a Terrassa des de la Política de Regidoria de Gèneres. Estem fomentant doncs, que hagin jornada tras jornada, perquè pensem que aquest col·lectiu doncs és un col·lectiu que necessita recolzament perquè és difícil que es visibilitzin i per nosaltres és un honor doncs, reunir-les en el dia d'avui aquí, en aquesta desena jornada. Sota el lema Les pensions al límit, el col·lectiu assegura que en els darrers anys s'han fet passos enrere en aquesta problemàtica i recorda que les vídues han perdut poder adquisitiu. Aquest divendres a la tarda, voluntaris d'Acció Gent Gran han organitzat a la plaça Vella l'acte Il·luminem el somriure de la gent gran. Des de les 5 de la tarda fins a les 9 de la nit s'han encès espelmes a la plaça. L'acte, emmarcat dins el cicle Octubre més de la gent gran, ha comptat amb la presència de la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler. L'activitat també ha estat possible gràcies a la col·laboració d'Acció Gent Gran i l'Associació d'Ajuda a la Vellesa. Només aquest 2013 han mort a Catalunya 3 dones víctimes de la violència masclista. La darrera va ser l'Alba, una noia de 14 anys assassinada per un noi de 18 a Tàrrega. Per recordar aquestes víctimes mortals i a totes les dones que pateixen violència de gènere, la Comissió 8 de març ha tornat a convocar una concentració al Raval de Montserrat aquest divendres a la tarda. La regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Magro, ha participat a l'acte. Després de la concentració, familiars i amics de Francisca Arevalo també s'han reunit al Raval per finalitzar els actes en el seu record. Recordem que la dona tenia 62 anys quan va morir assassinada després de rebre més de 100 ganivetades. Va ser el 27 de juliol del 2011, després d'una disputa veïnal a Can Anglada. El proper dilluns, 4 de novembre, està previst el judici per l'assassinat de Francisca. Serà a Barcelona i comptarà amb un jurat popular. Els familiars defensen que no va ser una única persona la que va provocar la mort de Francisca, sinó que hi havia més gent implicada. I hem anat a diferents centres cívics de la família aquest matí. Us parlem ara d'una nova iniciativa comercial. És la Fira Gastro en Art de l'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord. Durant tot el dissabte, una vuitantena de parades instal·lades a la Rambla Francesc Macià han mostrat els seus productes combinant-se amb cultura popular. Una vuitantena de paradistes han omplert durant tot aquest dissabte la Rambla Francesc Macià de Terrassa amb motiu de la Fira Gastronòmica i d'Artesania Gastro i Art, una iniciativa impulsada per l'Associació de Comerciants Eix Terrassa Nord. Embotits, formatges o pastisseries són algunes de les parades que han format part d'una fira que té la intenció de consolidar-se. L'objectiu principal és que sigui una fira consolidada, és a dir, que sigui cada any la mateixa i més gran. Que hi hagi cultura catalana, com les puntaires, els bastonets, el diumenge hem posat el circ, animacions infantils... La jornada ha comptat amb una actuació dels bastoners de Terrassa i una trobada de puntaires el dissabte al matí. El tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, ha volgut felicitar els organitzadors per impulsar una iniciativa com aquesta. El comerç, doncs, com tot el sector diguem-ne econòmic, doncs, pateix en primera línia doncs, efectes de la crisi i veure esdeveniments com aquests, que són impulsats des dels propis eixos, doncs la veritat és que fan aquesta funció, no? De donar a conèixer la qualitat, la quantitat de comerç, en aquest cas aquí a Sant Pere Nord, i de convidar
un aire de festa, amb un aire participatiu, també a fer-ho extensiu a altres opcions de negoci, doncs a la ciutadania, veure que aquí a Terrassa doncs hi ha la Rambla d'en Francesc Macià, en aquest sentit, que també és un eix important de l'economia terrassenca en l'aspecte comercial. Els responsables han quedat molt satisfets amb la resposta de la gent i ja pensen en una nova edició. Comencem els esports amb futbol, amb l'empat del Terrassa davant la Rapitenca. Un empat que treu els agarencs de la tercera posició, però els manté en zona de play-off d'ascens. La propera cita serà més difícil, a l'Olímpic, però contra el Muntanyesa, el primer classificat. El Terrassa Futbol Club ha tret un valuós punt del camp de la Rapitenca després d'empatar 0 aquest diumenge. Els de Miqui Carrillo perden el tercer lloc, que passa ara a mans de l'Europa, però es mantenen en zona de play-off. Són quarts amb 21 punts. Alexis, en una jugada en la que no ha sabut definir davant Ortega, i Héctor, en un xut des del mig del camp, que ha estat a punt de sorprendre Damià, han estat les úniques ocasions de gol en els primers 45 minuts. En el segon temps, el Terrassa no ha tingut el control de la pilota com en la primera part, tot i que l'àrbitre ha anul·lat un gol a Batanero en un bon llançament de falta. Els locals han arribat amb més perill a la porteria garenca, però Ortega s'ha mostrat molt segur, com en una nova acció d'Alexis. Sobretot la primera part, penso que hem estat una miqueta millors que ells i hem pogut fer mal i no hem fet. I aquests partits, quan vas fora de casa i el rival no està del tot fi i tu tens opcions, has de com a mínim, ficar-te per davant. No han sigut capaços. Bueno, penso que el partit l'hem controlat bastant bé, excepte dos contracops que han tingut ells en errades nostres de sortida de pilota, d'un corner a favor i això. Però bueno, aquí ha fet un esforç, penso que hem pogut guanyar, també hem pogut perdre dues jugades de Raúl Teixidor, però bueno, és un punt en un camp, penso que ha complicat i hem de continuar endavant. El Terrassa rebrà el líder, la Muntanyesa, el proper diumenge. El partit s'endarrereix una hora, a les 6 de la tarda, perquè abans hi haurà la presentació del futbol base. No deixem el futbol, perquè en moltes ciutats van viure amb especial interès el primer clàssic de la temporada. Un Barça-Madrid és sinònim de moltes coses, entre elles la tradicional visita de part de la directiva blanca a Terrassa amb motiu d'aquest partit. El president del Real Madrid, Florentino Pérez, es va donar divendres a la nit un bany de masses al restaurant Milton, ja que va ser el convidat estrella del sopar organitzat per la coordinadora de penyes madridistes de Catalunya. L'ambient d'eufòria entre els aficionats del Madrid, però, es va haver de rebaixar unes hores més tard. I és que els aficionats del Barça, que van seguir el partit des de diferents bars de la nostra ciutat, van poder celebrar la victòria dels de Tata Martino per 2-1. El gol d'Alexis Sánchez va aixecar a més d'un de la cadira, tot i que es va haver de patir en els últims minuts. I en waterpolo masculí, gran derbi vallesà que s'ha emportat al Club Natació Terrassa davant el Sabadell. Els homes de Dani Nar han aconseguit la primera victòria a la Lliga amb un resultat contundent, 12-6. De moment, són sisens a la classificació. Després de la derrota contra l'Atlètic Barceloneta en el seu debut, el Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la primera victòria a la Lliga en superar per 12-6 el Club Natació Sabadell. El conjunt que dirigeix aquest any, Xava Gómez, ha sorprès els agarencs i al final del primer quart manava per 0-3. Tot i comptar amb una plantilla molt renovada, els de Dani Nart han trobat molts problemes per superar la defensa visitant. Al segon període, però, han reaccionat i han aconseguit equilibrar el partit al descans, al qual s'arribava amb empat a 3. La igualtat s'ha mantingut en el tercer període, posant-se el Club Natació Sabadell amb un gol d'avantatge en dues ocasions. Però en els darrers 8 minuts, el Natació ha estat superior. Parcial de 6-1, que ha acabat sentenciant el derbi comarcal. Sergi Mora i Òscar Carrillo amb 3 gols i Ricard Alarcón i Òscar Aguilar amb 2 han acabat amb la resistència visitant. Ha sigut un partit molt, molt complicat des del principi. El Sabadell ens ha posat les coses molt difícils. Nosaltres hem tingut opcions de llançament, però el seu porter ha estat molt encertat, i no només això, sinó que aquestes opcions nostres d'atac, que parava molt bé el porter del Sabadell, doncs ens contestaven en gol o en situacions de perill i de clar avantatge del Sabadell. El Sabadell ha estat molt concentrat des del principi, ens ha posat les coses molt difícils, i sort que al final, doncs, bueno, amb treball, amb molta concentració i sobretot amb molta intensitat, doncs hem aconseguit treure el partit endavant. El Club Natació Terrassa ocupa ara la sisena posició amb 3 punts. Dissabte torna a jugar a casa, rebent la visita del Club Natació Sant Andreu.
I en categoria femenina, les noies del Natació Terrassa han aconseguit un valuós empat a 13 contra el Club Natació Sant Andreu. L'equip de Xavi Pérez ha sabut neutralitzar l'avantatge local en l'últim període. Les agarenques, cinquenes amb 4 punts, visitaran dissabte el Mataró. El Club Natació Terrassa ha aconseguit un valuós i meritori empat a 13 gols a la piscina del Club Natació Sant Andreu en la segona jornada de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Un punt que permet al conjunt de Xavi Pérez col·locar-se en cinquena posició, amb 4 punts. Les barcelonines s'han col·locat amb un favorable 2-0 només començar, però les agarenques han neutralitzat aquest avantatge amb els gols d'Alba Sánchez i de Raquel Roldán. La igualtat ha estat màxima al llarg del segon període, on fins i tot el Natació s'ha posat per davant en el marcador. El descans arribava amb 7-6 per al Sant Andreu. A la represa, un parcial de 3-0 ha posat el partit molt coll amunt a les agarenques, però les jugadores de Pérez han estat molt constants en tot moment i, fruit del seu treball, tant en defensa com en atac, han arribat amb opcions de sumar un punt al final del partit. En l'aspecte ofensiu, s'ha de destacar Alba Sánchez, autora de 3 dianes, però sobretot Gemma Gutés, que amb els 7 gols aconseguits en aquest partit ja s'ha col·locat al capdavant del rànquing de màximes realitzadores amb 13 dianes. I el que sí que hem tingut al final, han tret forces d'on han pogut cadascuna d'elles i han aguantat al final. És molt important, perquè en cap moment ens hem posat per davant el marcador, sempre hem anat a remolc, i al final, a base de treballar, hem acabat traient aquest punt tan valuós per nosaltres. En el darrer segon, el Sant Andreu ha pogut marcar, però el pal i la portera Ana Copado ho han evitat. Dissabte, el Club Natació Terrassa visita el Mataró. I en hoquei herba, victòria contundent del Club Agara contra el Club de Campo per 4-1. Els agarens continuen com a líders indiscutibles de la divisió d'honor masculina. Per la seva banda, l'Atlètic ha empatat a 1 en la seva visita al Jolaseta Basc. Els de Can Sales mantenen la segona posició amb 8 punts. El Club Agara continua com a líder en solitari a la divisió d'honor masculina d'hoquei després de guanyar aquest diumenge al Club de Campo per 4-1. Victòria contundent i significativa dels de Patricio Kenan davant d'un dels aspirants al títol. Guillem Fustagueres, als 4 minuts, ha avançat als ratllats. Poc després ha arribat una de les jugades polèmiques del partit, quan Roger Matalonga ha fet caure Andrés Mir. Els àrbitres han mostrat la targeta verda quan des de la banqueta visitant es demanava l'expulsió per una presumpta agressió. L'agarenc Xavi Arnau, tècnic del Club de Campo, no s'ha mossegat la llengua. Bueno, jo feia molts anys que no veia una targeta vermella tan clara, no? Jo sempre mai he parlat dels àrbits i avui ho tinc que fer. Una acció claríssima de fer mal, i que no hi ha hagut el valor o no hi ha hagut el d'això, però hi ha gent que també s'hauria de plantejar, no? O d'entrenar més o de fer alguna cosa o... Per què no tenir algun amic que et digui que ja n'hi ha prou i que la teva etapa com a àrbit doncs, ha acabat, no? Al descans, però, la Gara tenia encarrilat el partit. Nani Ossé, aprofitant un refús del porter visitant, ha fet el 2-0 en el minut 23. I dos més tard, Pepe Romeu, de penal córner, ha fet el tercer. Andrés Mir, als 4 minuts de la represa, ha retallat distàncies de penal. A partir de llavors, Quico Cortés, amb les seves aturades, ha evitat que el Club de Campo s'aproximés perillosament en el marcador. Romeu, en el darrer minut, ha fet el quart gol per la Gara. Sí, hace bastante tiempo de que uno de nuestros objetivos hoy era volver a que contra los equipos grandes tratáramos de jugar y ganar en casa. Sí, el año pasado habíamos perdido contra los tres, con 3 goles de diferencia. Y este año, bueno, nos propusimos como el objetivo principal era... ese de tratar de ganar en nuestra casa, o no perder, por lo menos. Per la seva banda, l'Atlètic ha empatat a 1 a la seva visita al Jolaseta Basc. Els de Can Sales mantenen la segona posició amb 8 punts. Aquest diumenge, els Minyons de Terrassa han actuat a Girona durant les fires de Sant Narcís. La jornada no ha estat gaire bona pels malves, que no han aconseguit descarregar cap castell de gamma extra. Els Minyons de Terrassa han actuat aquest diumenge a les Fires de Sant Narcís, a Girona. Ho han fet acompanyats dels Marrecs de Salt i els Capgrossos de Mataró. Tot i actuar en una de les seves places preferides, els Malva no han tingut gaire sort i no han pogut oferir cap castell de gamma extra. Després d'entrar a plaça amb un pilar de 4 caminant, els Minyons han intentat aixecar el 2-9 amb folre i manilles. Una construcció que ja porten temps treballant i que ha començat a pujar força segura. Malgrat això, no s'ha pogut completar perquè els pisos superiors s'han despenjat quan l'enxaneta ja estava a punt de coronar-la. En segona ronda, els Malva han optat pel 3-9 en folre, un castell que la colla porta temps millorant
i que han aconseguit descarregar sense cap problema. Després de valorar, tornar a repetir el castell de gamma extra, els malves s'han decidit finalment per la coneguda com Catedral, un 5 de 8 que han completat de forma molt segura i que s'ha descarregat enmig dels aplaudiments del públic reunit a la plaça del Vi. Per tancar rondes de castells, els Minyons han apostat pel 4 de 9 en folre. El castell ja ha pujat molt nerviós des de l'inici i ha quedat en intent després que l'enxaneta no ha pogut fer l'aleta correctament i la construcció ha acabat per cedir. Els Minyons han acomiadat la seva actuació amb dos pilars de 5. Ara, la colla seguirà treballant per preparar la seva diada d'aquí a 3 setmanes. I no deixem la colla Malva perquè els Minyons han celebrat aquest dissabte al vespre la seva diada local a la plaça Vella. Els Malves han compartit plaça amb els Xics de Granollers, que també han marxat a la ciutat amb bones sensacions després de 3 castells descarregats. Els Minyons han plantat a la primera ronda un 2 de 8 en folre. A la segona ronda els Malves han descarregat un 5 de 8 sense massa complicacions i ja a la darrera ronda han fet el 3 de 8. Per la seva banda, els Xics de Granollers han descarregat un 3 de 7, un 4 de 7 i un 5 de 7. Les dues colles han acabat amb els pilars, un de 7 pels Minyons i un de 5 pels Xics de Granollers. Doncs amb aquest apunt casteller ens acomiadem avui. Teniu més notícies al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Que acabeu de passar una bona tarda. Fins demà.